Soc el professor Pitu i en aquest dia tan especial estreno un nou capítol de... Pitu Sésamo! Sí, una nova entrega del programa educatiu amb criteri i adequat al vostre nivell intel·lectual. Gràcies, èxit. Doncs sí, ja ha arribat el... Halloween. I com que sou una colla d'ignorants, segur que encara no sabeu com celebrar-lo com cal. A que no, no en teniu ni idea, home. Però, no us preocupeu, que el professor Pitu us ho explica. Vinga, Tete, posa música que faci por, que així farem ambient de Halloween. Avui a Pitu Sésamo, instruccions per... Un moment, però què és això? Però tu estàs tonto, què et passa, idiota, que em tancaran el canal i no podré anar a viure a Andorra, inútil! Vine cap aquí! Sí, és que sempre ho he de fer tot jo, joder. A veure, per on anava? Així. Avui, a Pitu Sésamo, instruccions per celebrar el Halloween amb criteri. Primer, la tradició de Halloween diu que cal anar disfressat. Però, no sigueu vulgars i aneu al xino a comprar-vos aquestes merdes de disfresses de zombis i fantasmes, que això està passat de moda ja, home. Sigueu únics, originals. Feu-vos una disfressa amb criteri. Com? Que no teniu cap idea? Doncs cap problema. El Pitu us ensenya a fer-vos la disfressa de Halloween definitiva. Agafeu un taladro, inserteu una broca del buit, la posicioneu a la part occipital del vostre crani i seguidament procediu a fer-vos una lobotomia. Immediatament després, us entaforeu 25 cartutxos de la Switch a la boca com si fóssiu un hàmster. I ja està. Felicitats. Ja teniu una disfressa de Nintendo Hyper. Segon! No hi hauria Halloween sense una festa com cal. Convideu a tots els vostres amics, si és que encara us en queda algun. Prepareu un bol de ganxitos i poseu un bol d'aigua amb ketchup al costat perquè sembli sang per sucar els ganxitos. Que original, Com? Que sóc un ràcano per no posar més pica-pica? No, és que no m'heu deixat acabar, colla de mandrills. Per completar el piscolabis, aneu passant els vostres amics per la picadora. Obtindreu un suc de Halloween com cal. Nyam. Tercer, pels més petits, recordeu que avui teniu permís per anar tocant els timbres de les cases dels vostres estimats veïns perquè us donin xutxes per la cara, que estan molt cares. Va a subir el IVA de los chuches también. I si no us donen res, o si són Nintendo Hypers, no oblideu massacrar-los amb els vostres ganivets, destrals o el que us doni la gana. Sigueu creatius! I, sobretot, per un Halloween segur, demaneu l'ajuda d'un adult per esmolar les eines o si alguna extremitat se us resisteix. I fins aquí el Pitu Sésamo d'avui. Disfruteu la vostra festa de Halloween com Déu mana i amb criteri, gràcies als meravellosos consells del doctor Pitu. De res!